està a punt de començar el trasllat del Sant d'aquest any i volem parlar amb un dels testimonis potser més emblemàtics d'aquesta tradició, el Josep Maria. Bona tarda, Josep Maria. Bona tarda. Quants anys té vostè? Eh? Quants anys té vostè? Jo, ahir em vaig fer 90. Ahir, eh? Per tant, per festa major. El 21 d'agost vaig fer 90 anys. Podem dir que és la persona potser més gran que porta el Sant. Jo sóc la persona més gran que porta el Sant Bartomeu. I quants anys fa que vostè el porta? Es va fundar el Sant Bartomeu. D'ençà que es va fundar el Sant Bartomeu, sempre l'he portat. Per tant, fa ja uns quants anys, eh? Sí, d'ençà que es va fundar el Sant Bartomeu, que es va acabar el professor, ja sempre l'he portat, no he fallat mai. Moltes gràcies, Josep Maria. Amb qui volem parlar també és amb la Judit, que és la portadora d'honor, juntament amb 5 companys més, no?, d'aquest any. Bona tarda, Judit. Bona tarda. Com és que vau rebre aquest honor? Mira, la Junta de la Dena de Sant Bartomeu és la que proposa els nous portant d'honors de ser-ne membre i un dia ens hem trobat amb uns que n'eren membres de la Dena i m'ho van oferir i després ho hem anat oferint als altres i és un honor, no?, malgrat valgui la redundància. I en què consisteix aquest honor? Quin és el vostre paper ara mateix a punt de començar el trasllat? El nostre paper és el de vetllar per la figura del Sant, no? I a nosaltres representa que sempre l'acompanyem en tots els actes i vigilem que hi hagi, o vigilem o vetllem, perquè hi hagi un tracte de respecte envers la figura i a la persona, i el Sant, diguéssim. Doncs, sota la vostra vigilància i sota el trasllat del Josep Maria, segur que el Sant arribarà a bon port, oi que sí? Que arribarà sa? Sí, clar, que l'any ha anat bé. Clar que sí. Ella és addicta a l'amor estacional. Ella és addicta a l'ojito tropical. Van creuar mirades a la platja de Malgrat. I malgrat hi havia onades, ens vam banyar junts al mar. En vaig veure de lluny, l'herra una ple de banyistes i l'olor crema és el perfum. Tu estaves aparcant a la zona videovigilada del Club Marítim Capitan. He escalat l'espigó per mirar-te des del punt més alt. Se'm van clavar els teus ulls, vaig baixar de la roca per dir-te després d'un temps he vist l'aire. Ara em van encerclar, segurates amb poca més feina que prendre.